L'any passat, a la vigília de Sant Nicolau, vàrem anar-nos-en uns quants socis entusiastes de la secció de folklore a veure les cerimònies tradicionals que practiquen els escolans de Montserrat en celebració de llur festa patronal. Per nosaltres l'atractiu era doble. L'un, el que sempre té el cèlebre lloc, majorment en aquesta època, en què l'atmosfera se sol presentar ben neta, podent-se contemplar, per tant, l'hermós panorama que es divisa d'aquells cims estant, i l'altre, el poder estudiar una costum típica, una d'aquelles deixes de l'avió que passen desapercebudes per la major part. Diuen les cròniques que des de temps immemorials l'Escolania té per patró Sant Nicolau, patró dels infants. Com a element central de la festa hi trobem la figura del bisbató, l'origen del qual arrela en celebracions d'èpoques medievals vinculades a festes de disbauxa, transgressió i inversió simbòlica, com la festa dels innocents. A Montserrat, sembla que fou a principis del segle XVIII que la festa del bisbató s'establí al voltant del dia 6 de desembre. Nicolau de Mira o de Bari és un sant representat sovint com un ancià amb barba blanca i acompanyat de 3 nois que, segons la llegenda, ell ressuscità després que haguessin estat assassinats per un carnisser. Aquesta i d'altres llegendes vinculades al sant fa que se l'hagi pres com el patró de la canalla i que els més petits siguin els veritables protagonistes de la festa. El bisbe Sant Nicolau també se'l vincula amb l'origen del personatge de Santa Claus i es considera que en aquesta data comencen tradicionalment les festes de Nadal. Alguns aspectes de la festa, de les seves formes de representació i de les mateixes prebendes del bisbató han anat canviant amb el pas del temps. Però hi ha una cosa que no ha canviat, l'esperit de fer festa. Per qualsevol escolar, el dia de Santa Cecília i sobretot el dia de Sant Nicolau prenen un caràcter especial, pel que suposa de vivència, de grup, de comunitat, d'establir vincles quasi bé familiars. Aprenentatges, valors i experiències que perduren i que fan que la tradició es mantingui. Enguany ens toca fer una festa un pèl diferent, adaptada a les circumstàncies, però festa malgrat tot. Mantenint aquest costum, una d'aquelles deixes de l'avió, com la qualificaven romànticament els folcloristes que s'apropaven a Montserrat a principis del segle XX, fem per viure aquesta antiga tradició de l'Escolania i del calendari festiu de casa nostra. I incorporem un bisbató més a la llarga cadena d'escolans que han representat a Sant Nicolau en la seva festa, en la festa de tots els que ens sentim escolania.